Ja. Vale. El funcionament de la màquina és senzill. El primer que tenim que comprovar és que el compressor estigui engegat. Per saber si està engegat, hem d'aixecar aquest botó. Ara, això està en marxa. Segona pas. Posar en marxa la màquina. Es girarà el botó cap al costat dret. Esperem que comenci a funcionar. Ara, para un moment i així vaig. Ja. Una vegada que la màquina ja s'ha reiniciat, apretem a pàgina activa. D'acord. I ara què? Per començar a treballar tenim que fer resetear l'emergència, desapareix això i s'apreta aquí, que no... Ciclo activado. Sí, ciclo activado. I comença a funcionar la màquina. Vale? Llavors, això tenim que empenyar així. Vale? Ara, ciclo activado. I ara la màquina ja va tota sola. Vale? Ja està. La màquina de pa ja ha sortit embolicat. I hem dit per apagar-lo. Ara, si hem acabat la feina, volem apagar, què Si fem? volem apagar-la seria molt fàcil, seria... Apagar-lo és així. Això... Direm això S'apaga tot i ja està. i apaguem el compressor, no? Apaguem-lo com està. Per apagar-lo... I ja està. Ja he dit tot això i ja està. Vale? Quan s'acaba el rotllo, el que tenim que fer és anar a manual, Manual. embalaje manual Sí. i canviar bobina. La màquina es posa en canviar bobina Sí. i es posa al seu lloc. Traiem el La rotllo antic. Sí. Vale? És important seguir la imatge del dibuix. Ojo. La cinta té que sortir pel costat. Es fica i ara passa per la part de sota, Sí. passa per la part de sota, puja i surt per aquí. I després on ho Ja deixes està. això? No. I això tanques. Tanques. I una vegada que has canviat és enganxar fil. Enganchar film. Ok. Deje manual. Enganxar fil. Però perquè no, primer es treu l'alarma primer i ara sí que és manual, embalaje manual, I què has fet ara? Per què has hagut de fer una cosa perquè, així? perquè quan estàs fent una cosa tens que resetear per començar, si no, no et deixa fer. ¿Vale? Enganxar fil. Dona la volta, l'agafes, que l'agafi, es tanca i ja està. I la màquina ja està preparada per treballar. Salir. Estàs apagant, eh? Sí, salir, ja està. No, ja hem canviat el... El rotllo i ja estàs preparat per treballar. Sí. I ara portaries una cosa aquí. Portem un altre cop la fusta aquí perquè vegis un altre cop. Una vegada que s'ha canviat el rotllo és activar ciclo, Activar ciclo. la màquina es posa en moviment i llavors t'acompanya una miqueta fins que agafi i una vegada que ha agafat la màquina va tota sola fins que surt per l'altra banda tot embolicat. La màquina automàticament ja s'aturarà tota sola. Vale, ara fem que... Ara què passaria? Ara res, ja haguessis tret el pal i ja no termines d'embolicar. Això és per al funcionament de la màquina. Coses que tenim que tenir molt en compte quan utilitzem aquesta màquina. Primer, a l'hora de canviar enganxar el fil. ¿Vale?
hi ha una vegada que quan enganxes el fil, Sí. que has d'enganxar el fil, surt un pistó. Però un moment, que ara mateix està en marxa, espera. Vale, ara està. Vale, ara està, vale? Veiem el pistó, on està. Quan tenim que enganxar el fil, és un moment una mica crític. Per què? Sí. Perquè quan posem per enganxar el fil, el pistó és automàtic. Per tant, tenim que tindre molta cura de no ficar la mà, perquè quan ho fem, surt el pistó i es tanca automàticament. Mai ficar la mà. Mai ficar la mà, perquè la mà te la podria enganxar. ¿Vale? La forma correcta d'enganxar el fil seria això. Seria mantindre agafat el paper, que doni una volta i fora. Mai ficar la mà dintre, mai. Vale? És molt, molt important no ficar mai la mà dintre de la màquina. I no tocar el pistó, que també està com calent, no, després? El pistó està calent, per què? Perquè una vegada que recull, això el que fa és crema el plàstic per poder tallar-lo. No talla per guillotina, sinó talla per calor. Val? Això és el més important. Aquesta màquina, per mi, és el que tenim que tenir més cura. El funcionament d'aquesta màquina, quan no sabem si funciona o no funciona, és el detector. Sí. ¿Vale? El detector detecta quan passa la fusta, calcula més o menys el temps que triga en arribar al centre, que és quan es comença a activar. Baixa primer el pistó aquest, baixa per pressió d'aire aquest pistó, comença a arrossegar la fusta i quan arriba a l'altre costat baixa l'altre pistó, que està aquí, que és el que termina d'ajudar a arrossegar-lo fora de la màquina. Coses importants també que falta d'aquesta màquina és que tenim que tindre molta cura de no ficar un pal. Quan fiquem diversos pals, tenim que tindre en compte que a la part de dalt sempre ficar els pals, l'alçada màxima al principi, de forma que a mesura que vagi embolicant, arribarà un moment que el pistó baixarà i llavors terminarà d'embolicar l'altre. Si ho féssim al revés, podria haver un problema de que la màquina es quedés completament col·lapsada. Per què? Perquè el pistó estaria baix i al arribar una part més alta xocaríem el pistó i no es deixaria avançar les fustes. Per tant, això és molt important. Primer, sempre l'alçada màxima, sempre al principi de la màquina. I ja està. Amb això crec que tenim prou. Quan s'ha de fer això? Vale, doncs un cop a la setmana, normalment el divendres, quan ja donem per acabada la jornada setmanal, llavors el que fem és el manteniment de la màquina. Mirem que tot funcioni correctament, netegem el que són els filtres, la cinta, les guies, endolls, pantalles, etc. Però com es fa? Com es neteja? Es neteja això amb un drapet, no? Un drapet. Un drapet humit i netegem i repassem.